Hola! És un bon exercici, de gravar-se, perquè t'ajuda a descobrir de quina manera te comuniques, quines muletilles tens, què frases repeteixes més, no sé, el llenguatge no verbal, què és lo que estàs transmetent, no? T'ajuda això, crec, no sé. M'he creuat en un cotxe que anava tota castanya, no? Què dius? I darrere venia la policia, anava un poc més lenta perquè hi havia una amuntonada de xiquets que estaven amuntonant-se esperant a l'autobús en la vorera de la porta d'un col·le. O sigui que el cotxe podria haver atropellat algun xiquet d'aixos. No sé si s'aprecia. Bueno, jo sí que estic sentint que està sonant la sirena de la policia. I bueno, en fi. No us donen compte, a vegades, quan anem al volant, portem una potencial arma perillosa. Podem matar algú. Jo, el diumenge, vaig fer una cosa que crec que en la vida havia fet, que va ser plantar-me i marmolar algú que no coneixia de res per una cosa que me pareixia que no estava fent bé. Ara, resulta, anàvem en el cotxe, ¿vale? Quique, la xiqueta darrere i jo davant, conduint. I en això que fem una rodona esta d'Alzira, de la que està al bingo, fem la redona i a l'anada així anàvem darrere d'un cotxe que para perquè n'hi ha un pas de zebra que venen, que passa gent caminant, en bicicleta, bueno, el diumenge, i n'hi havia cotxe. Parar el cotxe per a que passara una família sencera, el pare, la mare, i crec que portaven 3 o 4 xiquets en bici. I en això que, quan estaven els xiquets passant, no sé què li passa a la del cotxe, que se li acelera el cotxe, arranca, i clar, quasi atropella els xiquets. No sé, seria que la dona se pensaria que havia llevat la marxa i no l'havia llevat, i al llevar el pedal de l'embrague se li ha botat el cotxe, no? Això és fàcil que passi, però a veure, la família dels pares d'aixos xiquets es ficaren, claro, tu saps el susto i los protectors que som els pares en els xiquets, pues es ficaren a marmolar-li a la dona. I la dona, que era una dona, sé que era una dona perquè no se li ocorre altra cosa que eixir del cotxe tota enfurida cara a la família. Damunt que comets un error involuntari, però, o sigui, quasi atropelles un xiquet, hauria d'haver sigut algo involuntari, però, a veure, eres tu la responsable del teu cotxe. I damunt t'ixes a plantar cara a la família? Perdona? Mira, jo que ho veia de darrere i volia passar, que estava allí parat i fent cola, la dona estava fent cola. Jo dic, com vinga algú de darrere que isca que entre en la redona un poc fortet i me pega a mi el cul, pues riurem. Per tant, dic, jo volia passar i damunt veia això que estava quedant-me flipa. Pues bueno, jo, que mai havia fet això en la vida, i això se me quedarà, jo ho contaré als meus nets. Vaig baixar la finestra, vaig traure el braç i quasi mig cos i li vaig dir: «Xica, tira, entra al cotxe, que tens tu la culpa!» Bueno, li vaig parlar de vostè. I em vaig quedar, estava supernerviosa. Moltes gràcies per veure'm i fins una